Benvinguts un dia més al podcast... Comencem de nou. Let's go. Benvinguts un dia més al podcast Fem-la petar. Avui tenim amb tots nosaltres una dona que escriu, que edita, que dirigeix, que pensa, que crea i que somriu a la vida, entre moltes altres coses. Avui la farem petar amb la Iolanda Bataller, escriptora, editora, periodista i una veu imprescindible de la literatura catalana contemporània. Ha dirigit editorials, ha impulsat projectes culturals valents i sobretot ha escrit llibres que no passen gens desapercebuts. T'entren a dins, et sacsegen i s'hi queden per sempre més. La Iolanda parla de la vida, del desig, de la llibertat, de les dones i de tot allò que sovint costa de dir en veu alta. Avui la tenim aquí per conversar, per pensar i per passar-nos-ho bé. Benvinguda, Iolanda. És tot un honor tenir-te aquí. Moltes gràcies, fem-la petar. Som-hi, doncs. Iolanda, m'agradaria preguntar-te, qui és realment la Iolanda Bataller Prats? Com et defineixes? Mira, és una dona de 54 anys, però que no deixa de ser aquella nena que des de molt petita va observar que els grans es feien mal entre ells. Això des de molt petita em va sobtar molt i que vaig molt ràpid trobar refugi en la paraula, en l'escriptura, en el llegir. Per tant, és aquesta nena que amb uns ulls així grans, no? Pensava hi ha d'haver altres maneres, no? Aquesta nena que observa, i en alguns casos en primera persona, abusos des de molt petita, però que també decideix des de molt petita que no ens robaran la vida, que no ens robaran l'esperança i que no ens robaran això que m'agrada anomenar somriure militant. Que no és un somriure d'aquests dels anuncis de l'estiu, sinó un somriure que va per dins. No? Aquest somriure que jo també des de molt joveneta trobo amb una de les donasses que tenim en aquest país, que és la Pilarín Vallès. Una dona que en els darrers anys, per sort i perquè hi ha una certa justícia poètica, ara es reivindica, però que durant molts anys molts no van entendre, sovint homenots, però jo crec que tothom i que se'n reien d'ella, no? Ai, que simpàtica, amb aquests barrets... Quan és una de les donasses que més ha treballat en aquest país, que més ha fet perquè les nenes i les joves i les dones tinguéssim un gran referent com és ella. Jo que he tingut el goig de ser la seva editora durant més de 20 anys, poques persones he vist treballar com ella i la faig servir d'exemple en aquest somriure militant perquè, com diu l'estimada Han Kang, Premi Nobel de Literatura de l'any passat i que també vaig tenir el goig de ser la seva primera editora en aquest país dels 3 primers llibres, la Han Kang diu: la vida ens tracta a totes i a tots bastant malament. Per tant, a la Pilarín també, i a tu, i a mi, i a tots aquells que ens escoltin, per tant, la meva opció, que he trobat amb diferents persones, però l'he trobat de manera molt clara en la Pilarín, aquest somriure militant, no? Ja que la vida ens tracta molt malament, intentem nosaltres, quan ens llevem cada matí, estiguem com estiguem, i a vegades estem ben fotuts i fotudes, intentem per això dir, vinga, endavant, sempre endavant, i amb aquest somriure militant que no és res més que entendre que la vida és curta i que cada dia tenim l'oportunitat de ser amables els uns amb els altres. Això no té res a veure amb una venjança, aquest somriure? Gens. No crec gens en la venjança. De fet, hi ha una altra frase que em marca des de molt petita, que és la frase de Fuster, de m'odien i no passa res, m'obliguen a odiar-los i aleshores sí que passa. Aquesta frase que jo, la primera vegada que la vaig llegir, jo crec que no sé ben bé si la vaig entendre, però en tot cas sí que em va cridar molt l'atenció, no? Aquest m'odien i no passa res. Perquè, per desgràcia,
en el món hi ha molt bona gent, però també hi ha gent que t'odia quasi sense conèixer, no? Però aquest m'odien i no passa res, però m'obliguen a odiar-los i aleshores sí que passa. Des de molt petita em va interpel·lar i vaig entendre també des de molt petita que és així, que evidentment que no volem, ningú volem que ens odiïn, no? Perquè és pesat i ja la vida costa prou com per tenir gent que t'odia sense motiu. Però en tot cas, el que depèn de nosaltres, que és com encarem la vida, entendre, i això també, no sé si perquè medito des de molt jove, o no, tampoc sé exactament per quin motiu, o perquè vaig tenir una iaia que era molt també en aquesta línia Pilarín i somriure militant i no odiar, però no perquè no odiem. Jo penso que tots i totes tenim tot el ventall de sentiments negatius, enveja, inseguretat, odi, ràbia. Sovint dic això de que si anés amb pistola tornaria cada dia a casa sense bales, perquè la vida, caram, no ens ho posa fàcil, per aquesta opció de somriure militant i no odiar, però simplement entendre que totes aquestes emocions, sobretot, a qui fan mal és a una mateixa. I per tant, treballar-nos per, quan les sentim, acollir-les, perquè tenim tot el dret i depèn de com ens matxaca la vida o altres persones a sentir ràbia i desconcert i odi, però entendre que això no porta massa res i, per tant, treballar-nos perquè no ens obliguin a odiar-los. Per nosaltres, en primera persona, i després per tots aquells més propers a nosaltres. I això em marca també des de molt petita. Així aquest és un dels motius per què escrius? N'hi ha d'altres? Jo crec en la paraula. Crec molt en la paraula. Crec en les llengües, no? M'ha apassionat sempre aprendre idiomes. Més o menys me'n surto un 7 o 8, i si pogués saber-ne 10, 12 o 14, també. Quins? Vaig créixer en català, en anglès, en francès i en castellà. Vaig aprendre la dècada dels 17 als 30 portuguès i italià. Ho vaig intentar amb l'alemany i la veritat és que vaig arribar a un nivell de poder mantenir converses bàsiques, el que passa que després vaig viure molts anys a Estats Units i a on utilitzava l'anglès i per tant no el vaig utilitzar, i ara en Alemanya et podria cantar Drei Chinesen mit dem Kontrabass. Kommt in Polisis, aber ist denn das? Drei Chinesen mit dem Kontrabass. És a dir, en alemany puc entendre coses molt bàsiques, però l'he perdut, però m'agradaria recuperar-lo una mica. I vaig tenir també la vida, no? Jo sempre dic que ens enamorem d'una llengua, d'una cultura, d'una literatura a través de les persones que ens la fan conèixer, i també de molt joveneta, amb 17 anys, vaig fer una amiga que segueix sent amiga de vida, que era meitat croata i meitat sèrbia. Estem parlant d'abans de la guerra a Iugoslàvia, és a dir, quan encara existia Iugoslàvia. Ens vam conèixer el 89. I amb ella vaig aprendre una mica del que aleshores s'anomenava serbo-croat, que bé, ara doncs cadascú l'anomena a la seva manera, però crec molt en les llengües. Aleshores, tornant a això que parlàvem de... Diu, sí, és per això que escric. Una altra frase que m'interpel·la i que crec molt i que la defenso moltíssim, i que és contrari a allò que ens ensenyaven des de petites, sobretot depenent de quina edat tinguem, és aquella de l'Audre Lorde que diu: el meu silenci no em va protegir, el teu silenci no et protegirà. Per tant, parlem, no? O pensant en la Rosa Fabregat, una de les grans poetes que hem tingut a aquest país, que va morir ara, jo et diria que encara no fa 2 anys, no? De Lleida, una donassa, va morir amb més de 90 anys i té aquell poema de les dones no callarem, les dones no callarem, no? Llavors, crec molt en trencar silencis i crec molt
I hi ha moltes maneres de trencar silencis, no? Una manera és l'oportunitat que tu avui em dones de parlar una estona, compartir aquest espai, no? Però una altra, evidentment, és escriure. Aleshores, sí, des de molt petita escric, des de molt també petita llegeixo i de fet, algunes de les escriptores que m'han marcat des de molt petita quasi formen més part de la meva vida o les sento amigues, a vegades més que persones vives que veig cada dia, no? Per tant, crec molt en la paraula i crec que la paraula salva, que trencar silencis... Quan dic salva no vull dir que... o cura, no vull dir que deixis de sentir mal. No vull dir que allò que et passa et deixi de passar, però en tot cas, el que sí que observo i he observat és que a vegades, no, caiem en pous molt profuns, que pensem que no ens en podrem sortir mai més, mira, ara m'emociono, i que quan ho comparteixes, no, quan trenques el silenci, te n'adones que moltes persones passem per això. I què trobes que és més alliberador, escriure o parlar? Què t'allibera més a tu? Depèn del moment. Són intimitats diferents? Escriure és fantàstic perquè jo no sé entendre la vida sense escriure, no? Des de molt petita tinc dietaris i és la meva manera d'entendre el que no entenc o intentar-ho, no? O fer-me preguntes. Crec més en fer-me preguntes que en trobar les respostes, no? Penso que les respostes les busquem tota la vida. I aleshores parlar ho trobo molt preciós. Ara, per exemple, des de fa mig any aquí a Ona i una mica en homenatge a una altra de les escriptores que fa molts anys que m'acompanyen, que és la Vivian Gornick, hem creat un cercle de dones. No? I trobo molt preciós els cercles. O sigui, crec que parlar en un cercle és una cosa molt preciosa. Si és un cercle de dones, encara, no? Una mica amb el que estem compartint ara mateix, encara té una força superior, però tota mena de cercles, no? De fet, ara mateix, de llibres que he escrit des que vaig començar a publicar, ara fa ja més de 15 anys, n'hi ha 6, no? Perquè publicats i que es troben i que estan vius, i tots em porten arreu dels països catalans a fer o tallers o clubs de lectura. Els clubs de lectura són de les coses que m'agrada més fer al món, igual que fer formacions o tallers o donar classes. Però els clubs de lectura, igual que els cercles de dones, no? Són cercles, almenys a mi m'agrada fer-los en cercle, i tenen un component molt màgic, alliberador, que surten coses que surten poques vegades. Per exemple, no m'agrada massa presentar llibres. Les presentacions s'han de fer, es fan i endavant, Però jo crec que com a escriptora allò més enriquidor és un cercle de persones que hagin llegit un llibre que tu vas escriure fa un any, fa 10 anys, fa 20 anys, i que surt tota mena d'opinions, no? I el que m'agrada molt dels clubs de lectura és que a vegades són opinions crítiques, no? Per exemple, amb Massa deutes amb les flors, que és un llibre que tracta la malaltia mental, que tracta el suïcidi. Hi ha moltes persones que m'han agraït molt el capítol de la mare morta que parla, però n'hi ha hagut un parell que estaven molt empipades perquè em deien que com podia aquesta mare dir que aquest suïcidi va ser un regal, una manera de regalar temps a la seva família, perquè ella entenia que tenia una malaltia mental i que era una càrrega, i dues persones molt empipades, i m'agrada tant com aquelles persones que m'ho agraeixen molt, no? Perquè al final penso, caram, si aquestes persones estan molt empipades, amb aquest capítol és que les ha interpel·lat. I també està bé, no? Al final, això que diem de la paraula, jo crec que està molt bé escriure
Bueno, i està bé escriure per qualsevol objectiu, no? Clar, Però per què escrius tu? Què vols provocar en els lectors? a mi m'agrada que aquella persona, com a mínim, recordi la sensació que aquell text ha fet sentir, igual que quan faig una xerrada, una conferència o qualsevol sessió, o ara aquesta conversa, jo sempre penso que no recordem allò que diem, a menys que ho apuntem, no? A menys que prenguem nota, però sí que recordem com ens fem sentir. I aleshores, de la mateixa manera que jo, si ara em diguessis, no? Hi ha escriptores com la Toni Morrison o la Marsal o la Rodoreda, que ahir precisament vaig anar a aquesta exposició que recomano moltíssim del Bosc, al CCCB, comissionada per la Neus Penalba, una meravella d'exposició, no? Hi ha escriptores, poso aquests 3 exemples, tantes altres, que si tu em dius L'amor i la primavera, per exemple, que és un dels meus textos de vida, que l'he llegit i rellegit moltes vegades, però ara no et recordaré coses concretes, però sí que recordo com aquest text em remou, em commou, com em trasllada, no? Recordo la primera vegada que vaig llegir L'amor i la primavera, feia poc que havia llegit La Rencacors de Boris Vian, amb una traducció boníssima d'en Joan Lluís Lluís, tots 2 textos en català publicats per Club Editor, i com de sobte vaig pensar, és impossible que Boris Vian i Mercè Rodoreda no s'hagin llegit, i en principi no s'han llegit. I en canvi, aquests 2 textos, La Rencacors i L'amor i la primavera, dialoguen entre ells d'una manera molt bèstia, no? I jo, cada vegada que els rellegeixo, toquen alguna cosa molt profunda en mi. Això creus que, en el fons, tots tenim els mateixos pensaments? Per això pot ser que es trobin autors amb els que escriuen, que comparteixin maneres de pensar? Clar, hi ha tants pensaments com tantes persones, no? Però sí que hi ha unes essències, uns imaginaris, uns símbols, que dius, uah, aquests es toquen, no? Encara que no s'hagin conegut mai a la vida. I això trobo que és preciós, que fa sentit, no? En un món, el món editorial, que jo fa més de 30 anys que m'hi dedico professionalment, ja sigui com a escriptora, com a editora, als anys de dirigir una institució que fa arribar la cultura dels països catalans al món, com és el Llull, des de fa 4 anys en aquesta casa de cultura que és Ona, i és un sector, com tots els sectors, a vegades ple de misèries, de petiteses, de mediocritats, però hi ha alguna cosa que va molt més enllà d'això, que és aquesta literatura, aquesta paraula, aquests universos que ens interpel·len i que, com deia l'Aurora Bertrana, una altra per mi referentíssima i que també he tingut el goig d'editar-ne molts llibres a Rata, deia: no em jutgeu sense llegir-me, no? I a vegades hi ha persones, com tots, no? que per feina doncs podem haver tingut o tenim més visibilitat, i a vegades les persones es fan una imatge de nosaltres sense haver llegit res de nosaltres, quan potser allò, almenys en el meu cas, més íntim i que m'agradaria dedicar la vida fins que mori, que és l'escriptura, potser no ens han llegit mai, no? I per això penso, com que l'Aurora Bertrana va viure tant en primera persona, que la jutgéssim per ser filla de Prudenci Bertrana, no? Per ser filla que és una de les coses segurament pitjors a la vida, quan portes la llosa a sobre de filla quan ella era una donassa, una escriptorassa, que en els moments en què era màximament jutjada tirava endavant tota la família, sent molt jove, perquè els seus germans van morir de diferents malalties i la mare va caure en una depressió profunda, el pare també, i ell ens explica, no? Hi ha unes edicions de la Universitat de Girona meravelloses, uns volums així immensos de tota la vida de l'Aurora Bertrana, que és una de les donasses del nostre país que ha dedicat la vida a escriure i que va arribar a la vellesa amb B baixa, molt pobra, amb molt pocs diners, vivint allà a Berga, amb amics mantenint-la, però ella escrivint cada dia.
l'Aurora explica, no?, de jovenet, aquesta època que van morir els germans i que els pares estaven en depressió i que ella, a banda d'escriptora, va ser músic, però explica com anava a fer concerts a alguns escenaris de les Rambles i et deixa claríssim, si la llegeixes bé, que a banda de fer concerts, doncs aquelles nits acabava guanyant diners com bonament podia per tirar endavant aquesta família. I ens penses, una dona així, a sobre haver de sentir que és filla de, no? Però penso que, diguem, romàntica, i certament ho soc, penso que el temps ens posa tots al nostre lloc. I que a vegades, no sempre, però a vegades existeix una certa justícia poètica. I crec que amb l'Aurora Bertrana o amb la mateixa Mercè Rodoreda, que jo recordo quan creixia als anys 80, encara als 90, tanta gent la titllava de cursi. I tu, si la llegies bé, pensaves, però aquesta gent té un problema de comprensió lectora o què els hi passa? No? Clar, que hi ha un problema, la comprensió. Què entén la gent del que escrius, no? Perquè tu pots escriure un llibre amb una intenció i que interpretin tot el contrari. Com ho controles, això? Que no interessi, que la teva veu no interessi, per molts motius molt més enllà de la literatura, no? Jo, que com saps, he dedicat més de 20 anys de la meva vida a editar i, per tant, a treballar l'obra dels altres i a fer créixer l'obra dels altres aquí al món, cosa que m'apassiona, O sigui, soc editora d'ofici com soc escriptora d'ofici, però he notat molt que a la majoria de gent li interessa i li és molt més útil la bataller editora que la bataller escriptora. Però clar, això és un tema dels altres, no? Jo el que tinc clar és que ara, demà passat, no sé això quan ho comparteixes, Meritxell, no sé ara si és un problema i si no ja ho editaràs, però el 31 de desembre em faig 54. Tinc des de molt petita una consciència clara de la mort, de que som personetes i un dia ens morim i ja està, i a més en els darrers anys han mort de manera més o menys sobtada algunes persones molt properes a mi i amb 40 i 50 anys, per tant tinc una consciència de la mort molt clara, i el que tinc clar és que d'aquí fins que mori, més enllà de dirigir projectes culturals i de donar classes i de... vull dedicar cada dia més la meva vida a l'escriptura i per tant doncs el temps dirà, no? I escolta, la percepció dels altres, torno a l'Aurora Bertrana i ja no em jutgeu sense llegir-me. I després el que cadascú entén, bé, també va canviar. No es pot controlar això, no? Jo també és molt maco, jo ho trobo preciós. De fet, ara, abans de la conversa, era a Ona, que està pleníssima, no? Aquests dies bull de persones i em fa molta il·lusió quan tornen persones que s'han llegit Massa deutes amb les flors o La memòria de les formigues, que ja aviat tindrà 20 anys, o és igual, o Valenta com tu, el més recent, l'han llegit i tornen per regalar-lo, no? Per mi això ho justifica tot. I a mi m'agrada dir que quan un llibre ens agrada, què fem? El regalem. Per tant, més enllà de grans teories literàries i de tot aquest món potser més dels intel·lectuals, que és un món que a mi l'acostament a la literatura des de la intel·lectualitat no m'interessa massa. El valoro, i hi ha estudis literaris, n'he llegit moltíssims i m'he format així, però m'agrada molt més l'acostament a la literatura més vivencial, no? I per tant, quan em venen persones de qualsevol indret i de qualsevol nivell cultural que han llegit un text meu i que veus que els ha commogut i que el regalen, penso, aquest és el gran senyal, no? L'altre dia em va passar una cosa que vaig trobar tan preciosa. Una senyora de la neteja de cop em mira i diu: "Oh! Tu ets la de la foto!" I jo pensava, com? I diu: "No!" I es treu de la bossa un llibre meu
i m'ensenya la foto. I dic, sí, soc aquesta, vaig trobar. Emocionant, I em va commoure tant que aquesta senyora s'havia comprat un llibre meu que jo personalment n'hi vaig regalar un altre, no? Penso que és tan bonic. Compartir. No? I alhora, quan et dediques a aquest ofici, i penso que és bo anar allà on són els llibres, no? On les distribuïdores, que són immenses, no? Els magatzems de llibres. Jo crec que per qualsevol editora o escriptora del món, però en aquest cas de Catalunya o dels països catalans, és important que anem a un magatzem de llibres, perquè allà hi ha tants milions de llibres que una persona escollir el teu... És un èxit. Agraïment. Jo, ara porto, penso que com qualsevol de nosaltres que creiem i lluitem i hem lluitat per la independència d'aquest país nostre, porto molts anys, ho dic poc, perquè sempre crec que la meva obligació és anar endavant i fer que el país vagi endavant, però òbviament, com qualsevol de nosaltres, estic decebuda i estic decebuda amb allò que l'amic Canosa diu de tenim formigues però no tenim formiguers, no? Les formigues som tu, jo, totes aquelles persones que fem coses, però realment des de fa anys estem mancats d'institucions i de partits polítics que ens representin. No? Però, en canvi, crec tant en tots nosaltres, crec tant en el dia a dia, que... Qui és aquest tots nosaltres? Tots nosaltres som les formigues. Aquestes personetes, tu, no? Que jo penso que tu i jo poder ja fa més de 10 anys que conversem, sí. I ens hem anat trobant lluitant per aquest país nostre, no? Que com deia en Sales, crec que era en Sales, no? Que deia dels catalans, no? Que deia aquella frase de que som idiotes, no? I cal que deixem de ser catalans, diu no, cal que deixem de ser idiotes. I a vegades dius, sí, sisplau, ja deixem de ser idiotes, no? Una mica amb la llengua, no? La lluita per la llengua és una cosa que ens ocupa cada dia més. Jo sóc conscient, clar, ara fa 4 anys que dirigeixo Ona, 3 anys dirigint l'Institut Ramon Llull, 10 anys creant i dirigint les editorials dins del grup Enciclopèdia Catalana. O sigui, jo sóc conscient que fa quasi 20 anys que visc en una reserva índia o en un micromón, però que quan surto al carrer en aquesta ciutat, no? Ara et parlo des del despatx de Sobredona, és a dir, des del cor de la ciutat de Barcelona, aquí a Pau Claris, surto al carrer i és una feina més viure en català. És una feina més comprar el pa en català. És una feina més agafar el bus en català. És una feina més intentar anar al gimnàs en català. Clar, això és esgotador. L'altre dia parlava amb un bon amic que comparteix batalla i mira, com m'ha passat amb tu al principi, jo crec que porto tants dies de feina, no? La vida aquí a Ona que portem des de l'última setmana de novembre obrint cada dia, 11 hores cada dia, jo crec que estem esgotats, feliçment esgotats i estic més sensible, però amb aquest amic ploràvem per la llengua, que clar, això li expliques a amigues meves que són de parla anglesa i diuen, però aquesta persona què li passa, no? Però, clar, i poso un exemple molt clar, que mira, amb aquestes formacions que faig, ara fa poc em vaig fer una a un grup de 30 dones emprenedores, petites empresàries de Manresa, arran de l'atreveix-te a fer les coses a la teva manera, la revolució del lideratge de les dones o de la diferència, a mi m'agrada dir. Vaig anar a fer una formació i en aquest grup, totes parlaven català, n'hi havia 3 que vam fer un cercle de treball, va ser una formació de 4 hores, i n'hi havia 3 que, tot i que havien parlat una mica en català, en castellà. I jo dic, però per què? O sigui, vaig dir, sí, parleu molt bé el català. I una era australiana, però portava 15 anys aquí. L'altra era argentina, però també portava 20 anys aquí.
i l'altra era japonesa, però també 15 anys aquí. Llavors els hi vaig posar aquest exemple de com intentar viure en català és una feina més. I és que és una feina més, perquè clar, tu vas a comprar el pa. Els hi vaig posar aquest exemple a elles i ara et diré què va passar al final de la sessió, cosa que vaig pensar que només per això la sessió ja havia valgut la pena. Els hi vaig posar l'exemple que ara t'explico. No? Jo entro a comprar el pa a les 8 del matí. Una cosa que hauria de ser mig minut. I entres al forn i dius, una barra de pa. Clar, no cal ser Einstein per entendre, no? Si ets en un forn i a més assenyales una barra de pa, llavors, com? Què? I clar, jo miro aquella persona i dic, perdoni, vostè? Bueno, i torno, no? Una barra de pa. Com? Què? No entiendo. Perdoni, vostè quant temps porta aquí? Si la persona em diu una setmana o fins i tot 6 mesos, dic, fantàstic, parlaré a poc, així t'estic fent un regal perquè aprendràs una llengua més, les llengües són riquesa, etc. No, però amb això una cosa que hauria de ser mig minut ja portem 5 minuts. Si la persona és intel·ligent, s'hi sumarà i dirà, d'acord, però si segueix amb el rotllo aquest de com, què, no entiendo, clar, jo la miro i si em respon que porta aquí 15 anys, li dic, mira, em sap greu, però m'estàs prenent el pèl, perquè és impossible que després de 15 anys aquí, treballant en un forn i jo assenyalant-te la barra de pa, no m'entenguis i, per tant, acabes de perdre una clienta. I marxo del forn. Però amb això ja portem 20 minuts i jo encara no tinc la barra de pa. I jo, a banda, doncs aquell dia dirigeixo ONA, potser he de donar una classe, potser em toca anar a la televisió, fer una formació, totes les coses, no? O la família, el que ens passa a cadascú, el que sigui. Però ja porto 20 minuts, segueixo sense la barra de pa. Segon forn. I així, i això si ho vas aplicant a tot, si som dels mantinc el català, no em canvis la llengua, etc., és una feina més. Explicava això en aquest grup de treball, de dones emprenedores, i aquestes 3 dones, que a banda es van tronxar de riure amb l'anècdota, perquè clar, realment si ho portes una mica o fas una mica llarg, et tronxes de riure per no plorar, evidentment. Es va acabar la formació, totes 3 van venir en català i em van dir, et juro que a partir d'ara parlarem català perquè mai havia entès tan clarament el vostre patiment. I vaig pensar, mira, saps? Perquè la formació era sobre lideratge, però no, jo crec que els catalans i catalanes fem aquesta altra feina que és didàctica de la llengua cada dia de la nostra vida. És molt bèstia. Quina creus que és la solució per la llengua catalana? Creus que té solució? Se salvarà? No se salvarà? Jo crec, és a dir, si jo mai, que no em vulgui pas ningú ni jo mateixa aquest mal, però si fos presidenta de Catalunya, la primera llei, la primera, i que si fes només aquesta, ja pensaria que els meus temps de presidència haurien valgut la pena. La primera seria, no pots viure ni treballar a Catalunya, sobretot treballar, a l'empresa privada i a la pública, a les institucions públiques i a l'empresa privada, sense parlar català. Quin és el problema? Que aquest és el problema que ja portem observant clarament i especialment els darrers 10 anys, que em tombarien la llei al minut 1. Si aconseguís que el Parlament de Catalunya, que amb l'art parlamentari que hi ha ara mateix, ni me l'aprovaria el mateix Parlament de Catalunya, però si aconseguís que el Parlament de Catalunya me l'aprovés, em fotrien un 155 des d'Espanya. Però jo crec que és a dir, a mi quan es culpabilitza la immigració, jo no hi crec. És a dir, clar que hi ha un problema d'immigració, així de gran, com hi ha un problema lingüístic, com hi ha un problema d'habitatge, com hi ha molts problemes en aquest país que seguiran creixent si no s'encaren de veritat. Clar que hi són. Però el problema de la immigració, jo que he estat immigrant a diferents països i continents del món, no és la immigració. Però si tu ets immigrant, no? Jo, quan he viscut i treballat a Estats Units o a Anglaterra, en anglès, a França, en francès, a Portugal, en portuguès. Escolti, perquè què vol un immigrant?
vol sortir-se'n. La gent, no marxem de casa nostra perquè sí. Marxem a buscar-nos la vida. Per tant, tu te'n vols sortir. El problema és les institucions d'aquí. És que no s'explica, no s'ajuda, no es diu clarament que per treballar a Catalunya s'ha de parlar català. Aquest és el problema, un dels problemes. Poden fer-ho, però? Com? Depenent d'Espanya, poden fer-ho? Jo crec en la independència de Catalunya, amb això t'ho he dit tot. I no crec en la independència de Catalunya, i crec per molts motius. Per molts, O sigui, soc filla d'uns pares relativament joves, els meus pares són setantins, és a dir, em van tenir de molt jove. Jo vaig néixer que Franco encara era mort, i amb 3 anys, quan jo tenia 3 anys, el meu pare, que en devia tenir 27, és dels últims professors de la universitat, ell i un grup d'amics seus, que els van tancar a la presó durant uns dies per donar classes en català. Estem parlant dels últims anys de Franco. És el dia de la marmota. És a dir, jo m'estimo Espanya. Durant molts anys, com a editora, passava una setmana al mes a Madrid. M'agrada Madrid i m'agrada Segovia i m'agrada molt Astúries, no? Un dels meus millors amics, que és d'aquests que et comentava, que va morir de sobte a l'estiu passat, era en Joan Bello, per mi, ara anava a dir el millor escriptor viu de les lletres asturianes, però ja no és viu, per desgràcia, no? Història universal de Paniceiros em sembla un dels millors textos de la literatura, i sens dubte de la literatura asturiana. És a dir, jo m'estimo Espanya, però jo crec que és evidentíssim, que per poder viure en català, per poder governar aquest país, per poder tornar a tots nosaltres, a tot el poble, a tots els treballadors i treballadores, allò que guanyem, només hi ha una manera. I és una cosa no treu l'altra, no? Pots estimar Espanya i voler la independència. Totalment. També m'estimo Itàlia, França. Totalment. Sí, però a vegades, no, hi ha tots aquests malentesos, no? Jo, per exemple, col·lecciono Alícies al País de les Meravelles, moltes edicions. M'agrada molt Alícia, m'agrada molt els il·lustrats. Però també col·lecciono Quijotes. I recordo l'època de dirigir el Llull, no recordo qui, però algun escriptor català va descobrir que col·leccionava Quijotes, li va semblar terrible, i dic, però per què? No sé, també col·lecciono edicions de la Marsal, no? De la Rodoreda. No, saps? No. A vegades ho has de dir, perquè sembla que voler la independència de Catalunya et converteix en una mena de monstre que dius, no, perdoni, jo m'estimo. És més, vull la independència de Catalunya perquè crec en la llibertat dels pobles, en la independència dels pobles, en les lluites socials, que aquesta per mi és una altra causa que a vegades em sento molt sola, que sembla que les lluites socials o el feminisme no es poden fer en català. Per això em va semblar molt rellevant el Valenta com tu, aquest text que vaig publicar ara fa uns mesos, que el subtítol és La nostra vida sencera és un Me Too, és valenta com tu Meritxell, valenta com tu, valenta com totes. I la nostra vida sencera és un Me Too perquè el Me Too no és un tema del món del cinema o de la televisió, no és un tema de totes les dones del món des de que naixem fins que morim. Però a vegades em trobo que aquestes lluites compartides no es poden fer en català. No sé si t'ha passat a tu, el 8 de març, amigues que parlem en català i que surten al carrer amb les pancartes en castellà o en anglès i dius, perdona, però i per què no la fas en català? No? I hem de picar molta pedra. Hem vingut a picar pedra. Aquí on diem? Piqui pala cada dia. Com que som moltes dones, cada vegada creu equips amb més dones, farem una samarreta que serà piti pala cada dia. Hi ha algun tema que t'agradaria escriure i que et faci por escriure o que no t'atreveixis a escriure? Algun tema que et costa? Ara porto 5 anys treballant en un llibre que tinc zero pressa perquè entremig se'm va colar
aquesta mena d'assaig manifest que és el Valenta com tu. I aquest text és la relació entre una escriptora i una editora, molt diferents entre elles, i jo crec que té una part molt d'aquest món del llibre des de dins, no? Que al final és el meu món des de ben petita. I alhora el títol és Lluny de Califòrnia, perquè després de 30 anys d'haver viscut i estudiat i treballat a Califòrnia, 30 anys després torno a Califòrnia. I te'n parlo per quan em dius això de la por, fa 4 o 5 anys que el treballo i crec que encara em queden uns anys de treball, perquè jo no he tornat a Califòrnia des de finals dels 90 i vaig viure del 94 al 98. Primer a Berkeley, vaig estudiar a Berkeley, a San Francisco, a Oakland i després uns quants anys de professora a Los Angeles. Estàs parlant amb una persona, jo crec que n'hi ha poques al món, això et denota que sóc bastant Forrest Gump, una persona que ha dit que no a la Green Card. És a dir, jo vaig tornar de Califòrnia quan em donaven la Green Card i vaig decidir que no... que si acceptava la Green Card no tornaria i jo volia tornar a Catalunya per molts motius i per tant no vaig acceptar la Green Card, que qualsevol persona amb 2 dits de front accepta la Green Card i torna, no? Però jo, i de fet en aquella època era l'època bona, era l'època Clinton, després encara va venir l'època Obama. Ara no me'n penedeixo gens d'uns anys cap aquí perquè em moriria, crec, de tenir aquella nacionalitat, no? Però... I amb això de la pregunta teva de si em fa por, mentre escrivia pensava he de tornar a Califòrnia per acabar d'escriure aquest text, no? Perquè el text es titula Lluny de Califòrnia, tan lluny com 30 anys lluny de Califòrnia. És a dir, la meva Califòrnia ja no existeix. I he decidit que no vull tornar, i no sé si és por o què és, he decidit que no vull tornar perquè els amics i amigues que em queden allà, que algunes venen a casa i s'hi estan, m'expliquen ara mateix una Califòrnia que no vull veure. Clar, això és com un llibre, no? Quan el llegeixes al cap dels anys ja no és el mateix. Jo crec molt en rellegir, Hi ha llibres que he rellegit fins a 6 vegades, un que penso que té molt a veure amb aquesta conversa que tenim i que recomano molt, que es diu Les dones que corren amb els llops, de la Clarissa Pinkola Estés. És un assaig immens, poder té 900 pàgines, però és un llibre on sempre hi torno. No és un llibre, pots llegir com vulguis, no? Però jo crec que és un d'aquells llibres per avui llegiré aquest capítol, no? Perquè el que fa la Clarissa Pinkola Estés és acostar-se a l'arquetip de la dona salvatge, no? I el mite de la dona salvatge, que som totes i tots, és tot allò que la societat no vol que desenvolupem de nosaltres, no? La intuïció, la força, la força em refereixo a una força interna, no parlo força d'esperit, pot ser física també, però més una... Totes aquestes vessants de dona salvatge que no han interessat gens a la societat que desenvolupem. I és un text que, això, he llegit 6 vegades. La primera, jo crec que tenia 17 anys, vaig tenir la fortuna de llegir-lo amb 17 anys en anglès, perquè no es trobava en cap altre idioma, i em va marcar molt, perquè el que fa la Clarissa Pinkola Estés és a partir dels contes de fades, no? A partir però dels originals, de Barba Blava, no de les adulcoracions que ens han arribat amb el pas del temps, sinó dels folk tales, Barba Blava, la Caputxeta Vermella, la Neguet Lleig, etc., explora diferents aspectes d'aquestes dones salvatges que som totes. I això t'ho deia perquè en aquest cas el que sí que és bonic, l'haver llegit 6 vegades, i com que jo, com saps, marco els llibres, els subratllo, i precisament per això, perquè quan hi tornes, la bataller d'aquelles altres lectures. I amb aquest text en concret, cada vegada que el rellegeixo, curiosament, o no curiosament, perquè clar, la primera vegada era una nena de 17 anys i ara sóc una dona cinquantina, connecto amb un capítol diferent.
connecto especialment amb un capítol diferent. A mi m'agrada molt rellegir, cada vegada rellegeixo més. La Rodoreda, per exemple, la rellegeixo i la rellegeixo. I ara que et parlava d'aquesta exposició del Bosc, que ha comissariat la Neus Penalba, que jo crec que és una de les persones, la Neus Penalba, que ha fet un text més interessant sobre això que et deia, no? Sobre interpretar Rodoreda en la seva universalitat i en la seva immensitat. Quan parlem de la injustícia del Premi Nobel, no? Els anys que vaig dirigir l'Institut Ramon Llull, batallava per moltíssimes coses, però jo crec que qualsevol persona que tenim el goig de dirigir aquesta institució, una de les batalles, sempre en silenci, no la pots fer mai pública perquè aleshores tens aquí l'embajador de les Espanyes aquí, no? Espiant-te o directament censurant-te, és que alguna vegada a la vida un escriptor o escriptora catalana guanyi el Premi Nobel. Com que només es pot guanyar en vida, jo crec que fins a data d'avui sabem que Guimarães va estar a prop, s'ha fet un documental meravellós sobre això i que realment les Espanyes ho van censurar moltíssim, però per mi Mercè Rodoreda, com a editora que sóc de 2 premis Nobel, la Han Kang i la Olga Torcacho, crec que si hi ha una escriptora i escriptor en llengua catalana que hauria de tenir el Premi Nobel és Mercè Rodoreda. És una bestialitat d'escriptora. I res em fa més orgull que ara ja estigui traduïda, doncs, no sé, a més de 100 llengües i que cada vegada més es llegeixi des de qualsevol cultura. No? Per això, aquí a Ona, una de les seccions que em fan feliç que tenir en aquests moments hi ha més de 40.000 referències en català. És el lloc al món on hi ha més referències en català. Però tenim una secció que creix, que anomenem Catalan Literature in Other Languages, no? Literatura escrita en català, d'escriptors i escriptores en llengua catalana, traduïts a d'altres idiomes, i la Rodoreda, òbviament, hi té un paper principal, i em fa molt feliç que cada setmana, des de fa ja 2 anys, entre els llibres més venuts a Ona, cada setmana, hi ha algun títol de la Rodoreda. Ja sigui in Diamond Square, no? La plaça del Diamant, o Death in Spring, la mort i la primavera. I amb la mort i la primavera em fa com il·lusió d'haver tancat un cercle perquè jo dirigia l'Institut Ramon Llull quan es va donar l'ajut a l'editorial per traduir La mort i la primavera en anglès. Llavors és veure les coses. Ja et dic que sóc una romàntica dels llibres de la vida però les coses a vegades fan sentit. Moltes vegades no, però a vegades fan sentit. I per tu, què és la llibertat? L'escriptura és llibertat per tu? És difícil, La llibertat. Creus que la gent en general té por de ser lliure? Tens por de ser lliure, tu? No, jo soc bastant, des de molt petita i tampoc sé molt bé per què. Això que anomenem una ànima lliure, no? Una persona que sempre he sigut una mica en els marges, sempre. I no sé molt bé per què, Cosa que, sempre aquest atrevir-me a fer les coses a la meva manera, que sempre que ens hi atrevim, siguem homes o dones, paguem un preu, però si som dones, totes sabem que paguem un preu molt més gran, i per començar és el de ser titllades de bruixes, de putes i de boges. I sempre agraeixo qui m'ho diu a la cara, no? Perquè n'hi ha molts que ho fan a l'esquena, qui t'ho diu a la cara. A vegades penso, mira, fins i tot podem arribar a ser amics, si m'ho dius a la cara, no? Ens podrem entendre. Però jo crec que no podem ser lliures que en aquest món. O sigui, jo crec que el capitalisme ens aixafa a tots d'una manera bestial. D'una manera bestial. I, per exemple, sóc una persona que sóc a les xarxes socials, però que m'horroritzen les xarxes socials, no? M'horroritzen. El que passa és que em sembla que com a persona, doncs, en les diferents responsabilitats professionals que he tingut i que tinc, m'hi toca ser. Però m'horroritzen bastant, i ho lligo amb això que et dic del capitalisme ens aixafa a tots i a totes, no? Perquè... Però què és la llibertat per tu? Què és? Silenci, bussejant al mar. Jo dels moments de la vida que sóc més feliç és bussejant a sota aigua amb la boca oberta.
Que això és una cosa que no és tan habitual. Hi ha poca gent que busseja amb la boca oberta. Com un peix, no? Deixant que l'aigua entri i surti, que vol dir que has de controlar molt aquí per no ofegar-te, no? I això m'ho va ensenyar de molt petiteta un pescador de Palamós, que també em va ensenyar a caçar garotes. I és una... O sigui, jo quan em sento més lliure és despullada, perquè a més sóc una gran defensora del nudisme, despullada bussejant a mar amb la boca oberta. Per mi aquesta és una imatge de llibertat total. Però realment crec que hi ha un... Vaig molt al teatre, intento també, igual que intento ajudar a la nostra literatura, també al nostre teatre. Per exemple, aquí defensem moltíssim el Llegim Teatre i fa un parell d'anys que fem un club de lectura amb la Maria Cusó, una preciosa, la cap de cultura de RAC1, que es diu Llegim Teatre, per perdre la por llegir teatre o llegir poesia. Vaig molt al teatre i a una de les petites sales, intento anar també a sales independents, a la Heartbreak Hotel, la que porta l'Àlex Rigola, no? Que està allà amb la frontera entre Hospitalet i Sants. Vaig veure una obra, té a veure amb això que em preguntes, Hòstia, ara, a veure si et dic bé el títol. Em sembla que el títol és Qui va matar el meu pare? Parteix d'un text literari. Em sembla que l'autor és un autor relativament jove francès que es diu Louis Edouard, comprova-ho, perquè t'ho dic de memòria. És un text bestial que té molt a veure amb això que em preguntes i això que et dic, no? Qui va matar el meu pare? El pare d'aquest escriptor, l'escriptor és homosexual i creix en un entorn molt obrer i el pare el mata la societat, no? El maten les lleis que maten els obrers a les fàbriques i que els hi causen malalties i que els hi causa de tot, no? I ho explica d'una manera brutal, però jo la sensació de que som tots, no, ratolins a la roda de hàmster la tinc molt. I la tinc des de molt petita i com que per professió o per feina m'he relacionat amb molts nivells de poder, no? Des de presidents, presidentes, a consellers, a ministres, a directors, directores generals, a les persones que estan a les recepcions dels llocs o les persones que fan la neteja. M'agrada tenir tot un ventall i observar. També en presidents i en consellers he observat que són ratolins a la roda de hàmster. És a dir, que crec que ningú és lliure. És un desastre. No es pot sortir d'aquesta roda. Pots sortir-hi puntualment. No? Per mi, doncs això... Sí, això que et dic, aquesta imatge de bussejar, no? És cert que quan escric i desconnecto de tot em sento també molt lliure, no? O quan estimo. Per mi el sentit de la vida és estimar i ser estimat. Crec molt en estimar. No només persones, no? Estimar... Sí. Jo m'enamoro cada dia 1000 vegades de coses, objectes, perquè a més, per exemple, els objectes que a vegades a casa fan broma, no? Jo visc en un cercle que tots són homes i jo, no? I se n'enfoten de mi de manera molt positiva, molt sana, no? Però jo, per exemple, ara mateix parlo amb tu i tinc aquest objecte que és com un bol, una tonteria, no? Però fa molts anys que m'acompanya, no? I a casa se n'en riuen, dic, quants anys fa que t'acompanya l'objecte? I, per exemple, tinc un clauer del meu avi, de l'avi Pere, que és el clauer aquell de l'avi del Barça, saps? Tota la vida, clar, aquest clauer poder té 80 anys. L'avi Pere va morir que jo en tenia 24, és a dir, fa 30 anys, i el clauer encara hi és, no? Tinc aquesta consciència també molt bèstia de que els objectes ens sobreviuen, els arbres ens sobreviuen, els llocs ens sobreviuen, i tornant a això que tu dius, sí, estimo en moltes dimensions. Els gossos, que diràs ara què diu, però per mi els gossos... A la meva vida des de molt petita hi ha gossos de tota mena, pataners, de raça, han arribat per diferents camins, i els gossos
aquella frase que no sé de qui és, de com més conec l'home o la humanitat, més m'estimo el meu gos, doncs a vegades sí, crec molt en estimar, crec molt, cada dies enrere, ja no sé on, però escrivia a les xarxes, qui ajuda, no sé com la vaig escriure, però més o menys deia, qui ajuda a que els altres brillin és que ha entès el sentit de la vida. No? I jo crec molt en això. Podríem dir que estimar és l'acte més gran de llibertat? Jo crec que la revolució és ser generosos i generoses. I no és fàcil. I el món no ens ho posa fàcil. I ser generosos, a vegades, persones entenen amb els diners, no? Allò, l'únic que som és temps. És a dir, que la generositat màxima és regalar-nos temps. Això que estem fent ara tu i jo, en aquest espai preciós que tu crees i m'hi convides, això és un acte de generositat. Ens regalem temps. I a les feines, que ara ja aviat farà 30 anys que dirigeixo equips, intento sempre regalar temps a totes les persones de l'equip, de més i de menys responsabilitat, perquè crec, i en els fills, no? Tinc un fill que ara té 21 anys i també intento sempre que ens regalem temps, perquè crec que és el regal de veritat. Només som temps i l'únic que tenim és temps. Doncs lligat amb això que em dius, a la persona que vaig entrevistar primer, que és la Pilar Rola, m'agrada molt, no t'ho he dit perquè ja ho Sí? diu ella, no? Però ella deia això, que la llibertat comença amb prohibicions, no? Que a la vegades la gent entén que llibertat és fer el que sigui, i no, llibertat és prohibicions, és a dir, prohibir perquè siguem tots lliures, perquè puguem conviure. És una resposta en la que també crec molt, però com que ja te la va fer ella, no te l'he fet jo. Però m'agrada molt aquesta conversa, em va agradar molt. jo li vaig demanar que em digués, que em fes una pregunta per al següent invitat, o el següent entrevistat o entrevistada. I aquesta ets tu. Llavors et faig la pregunta que ell em va dir. Què és la felicitat? Sí. Cada vegada més és això. És això. Esmorzar de matí, fer-me una torrada amb una mica de tomata, una mica de bocat, em faig un suc de gingebre i donar gràcies. Jo dono gràcies. Cada matí faig una breu meditació i dono gràcies. I dono gràcies per moltes coses, però sobretot per la salut. O sigui, crec que tenir salut i poder obrir els ulls cada matí, nosaltres i les persones que estimem i les persones que ens estimen, ja és la felicitat. I que a vegades ens compliquem molt amb objectius, amb això, amb allò altre. Senzill, a poc, respirar, això, no? Ara que feia molts dies que plovia, surt el sol i també la pluja, A mi ser dins de casa i sentir el so de pluja fora i estar llegint un llibre, m'encanta. Sí, és molt petit. La felicitat és molt petita. I estimar. Senzillesa. I ser estimat. Compartir. Una cosa que pot fer tothom, no? No cal gaire res per fer-ho. Voler-ho fer. Exacte. I ja per acabar, què li preguntaries a la següent persona que entrevisti? Sense saber qui és, òbviament. Si li fa por la mort. Ens anem de la felicitat a la mort. D'acord? Sí, a mi em fa por la mort. Sí? La tens assumida, però et fa por. D'una manera o altra, en els meus llibres, la mort sempre hi és. I em fa por la mort de les persones estimades i també que a vegades molta gent em diu no, a mi la meva mort no em fa por. Hòstia, a mi em fa un cague de la hòstia. Perquè m'agrada tant la vida que no em vull morir. Però ho vaig treballant. Pel fet de morir-te o pel fet de no controlar el que vindrà? O sigui, de no saber. No sé, jo què sé, ara et dic una bajanada perquè vés a saber, però m'agradaria tenir 4 netes i passar mesos amb elles i que cantin totes el virulai, o jo què sé, o pujar als arbres. I penso, això no m'ho vull perdre, no? O vull encara llegir i escriure, tinc encara... Com que he hagut de dedicar tants anys com tots i totes, no? A pagar
el lloguer, a pagar l'escola, a pagar les coses que ens toca a cadascú pagar, he hagut de treballar molt més enllà de l'escriptura, no? I el que em queda de vida m'agradaria poder-me dedicar molt més plenament a escriure, a traduir, a llegir. I per tant voldria, no, com aquesta altra donassa que m'encanta, que és la Doris Lessing. No? La Doris Lessing és una altra de les escriptores que em xifla. Voldria estar escrivint fins a ser centenària. Jo ja fa molt temps que dic que el meu repte ara únic vital és viure fins als 105 anys saludable. Fa uns quants anys que estic fent bastant esport. Fer esport, no n'hem parlat, però m'agrada moltíssim fer esport. Em va molt bé pel cap, també. Pel cos i pel cap. Sí, i m'agradaria això, arribar a centenària com el Vallverdú, no? Escrivint i vivint i vinga endavant. No sabem res, així que intento viure cada dia i ja està. Doncs amb aquests desitjos fantàstics tancarem l'entrevista. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació que em vaig fer i ha sigut un gran plaer parlar amb tu. Gràcies a tu per la feina que fas i per compartir lluites. Gràcies.